Bueno, estem aquí a l'Hospital Santa Maria, és l'hospital de referència de salut mental i tenim una de les grans problemàtiques que tenim és sobretot la gent gran, no? Molta gent gran que els seus fills, filles s'han emancipat, s'han fet grans, dones, normalment són dones que estan quedant viudes i estan soles, no? I el problema que hi ha que arriben a la salut mental, a les plantes, per aquesta mateixa soledat. Què hauríem de fer o què hauríem de proposar o què proposem com a comú per a pal·liar aquestes conseqüències? Pues dinamitzar tot el que és la salut comunitària, que se facin dintre del sistema de salut, no tant salut hospitalària, sinó salut extrahospitalària. És a dir, que fora de l'hospital hi hagi equips multidisciplinars que se dediquin a minimitzar els sentiments, aquests amargors que tenen aquesta gent gran i reduir el que és els ingressos constants d'aquestes persones, que són ingressos que les causes normalment són per soledat, per sentir-se soles. Són depressions que se curarien mitjançant això, teràpies extrahospitalàries amb un equip multidisciplinar i tot mitjançant els equips comunitaris i la salut comunitària dels barris. Proposem que hi hagi un reforç de l'àrea de salut de l'Ajuntament i especialment que faci èmfasi amb els problemes de salut mental, amb aquest enfoc comunitari, desenvolupar un pla de salut comunitària amb la col·laboració de veïnat, de les entitats que treballen en tots aquests àmbits. També proposem la creació d'un equip d'atenció psicològica de curta durada que faci una primera atenció i després pugui derivar els problemes ja cap al sistema sanitari, però que es pugui fer aquesta primera atenció. D'altra banda, també pensem que l'Ajuntament ha de tindre un protagonisme més fort, un lideratge en els espais de coordinació del sistema sanitari, on ha estat bastant absent durant aquests anys, i que reclami tots aquells serveis que falten a Lleida. Per exemple, en l'àmbit dels problemes vinculats a l'alimentació, que s'estan derivant a Barcelona, i faria falta que hi hagués una atenció aquí a Lleida.